Durant el curs 2015-2016, la Universitat Autònoma de Barcelona ha desplegat una oferta docent atractiva i de qualitat i ha aconseguit millorar notablement els resultats de l'activitat investigadora i de transferència. El grau d'excel·lència acadèmica assolit ha afavorit la presència i la visibilitat internacionals de la universitat i ha potenciat un campus integrador de persones de procedències diverses. La UAB, com a universitat pública, ha perseverat en l'objectiu de desenvolupar la seva activitat des d'una voluntat clara de servei a la societat i des d'una inquietud per incorporar criteris de sostenibilitat, d'eficiència i de transparència en la gestió dels recursos. Aquest curs, la UAB ha consolidat una oferta docent de grau, màster i postgrau innovadora, de qualitat i internacionalitzada, que ha merescut el reconeixement de les institucions i dels principals rànquings universitaris. Tots els estudis oficials que han finalitzat el procés d'acreditació han rebut l'acreditació favorable o amb excel·lència de l'Agència per a la Qualitat del Sistema Universitari de Catalunya. A més, els estudis d'Humanitats i els de l'àmbit de la salut de la UAB s'han situat entre els 100 millors del món segons el prestigiós rànquing per àmbits de Times Higher Education. La UAB disposa d'una àmplia oferta de titulacions en anglès, de dobles titulacions amb universitats estrangeres i de màsters i doctorats Erasmus Mundus que atrau estudiants d'arreu del món i enriqueix la formació de tots els estudiants. Cal destacar especialment la capacitat dels estudis de màster per atraure estudiants internacionals, els quals han augmentat un 40% al darrer curs i ja representen més d'un 35% del total d'estudiants. Pionera en l'exploració de noves formes de docència, la UAB ha apostat pels cursos MOOC com a part de la seva estratègia d'internacionalització. Aquest curs, l'oferta incorporal de nova modalitat d'especialització, que permet la plataforma Coursera. La UAB millora l'ocupabilitat i facilita la inserció laboral dels estudiants amb activitats d'orientació professional i de pràctiques. D'altra banda, el programa UAB Emprèn ha continuat organitzant activitats i impulsant la participació d'estudiants i titulats en programes i competicions de foment de l'emprenedoria. Fruit de la posada en marxa del projecte PSFIR, la UAB i els centres de l'esfera UAB-SEI han incorporat 25 investigadors postdoctorals provinents de 14 països. Cal destacar que aquest projecte ambiciós d'atracció de talent investigador va ser l'únic de l'Estat seleccionat en la convocatòria europea COFAN 2015. L'estratègia d'internacionalització s'ha vist reforçada amb la creació de l'Oficina de Projectes Internacionals, que té com a principals objectius assessorar i gestionar la sol·licitud de projectes amb finançament internacional dels àmbits de la recerca, la innovació docent i la transferència de coneixement. És important remarcar que la UAB ha demostrat una capacitat creixent de captació de fons europeus, que ha contribuït a posicionar Catalunya com a líder de l'Estat en la participació en el programa Horitzó 2020. L'activitat intensiva en recerca i l'augment d'estudiants de postgrau s'ha traduït en un nombre creixent de tesis doctorals llegides, que aquest curs assoleix la xifra de 734 tesis. D'altra banda, cal destacar que la UAB encapçala les universitats catalanes en la participació en el programa de doctorats industrials. La transferència de coneixement a la societat i el teixit productiu és una de les missions fonamentals de la universitat i un element essencial per contribuir a crear un ecosistema innovador. En aquest sentit, l'impuls a la valorització dels resultats de la recerca ha dut la UAB a liderar les universitats espanyoles pel que fa a la sol·licitud de patents a l'Oficina Europea de Patents l'any 2015. D'altra banda, el Parc de Recerca UAB, que enguany ha creat un Consell de Representació Empresarial, ha posat en marxa el programa Engega, una nova iniciativa que pretén ajudar els investigadors del campus a trobar noves aplicacions tecnològiques per al sector de l'eficiència energètica. Durant aquest curs, l'activitat de recerca de la UAB i de l'esfera UAB-SEI ha guanyat rellevància i reconeixement, i el seu impacte ha estat decisiu a l'hora de millorar posicions als rànquings universitaris internacionals i encapçalar les universitats espanyoles al Times Higher Education World University Ranking. La UAB manté una política de relacions internacionals amb universitats i institucions de prestigi d'arreu del món, que facilita l'establiment d'acords de col·laboració i intercanvi en docència i recerca i potencia la mobilitat de tota la comunitat universitària.
Líder en l'atracció d'estudiants estrangers, durant el 2014-2015, un 70% dels estudiants que van venir a Catalunya mitjançant un programa Study Abroad van triar la UAB per fer-hi una estada. La UAB participa activament en algunes de les xarxes internacionals d'universitats més dinàmiques. Enguany ha assumit la presidència del Consorci d'Universitats Europees Innovadores, l'ESIU, que agrupa universitats joves, potents en recerca i molt implicades en innovació i transferència a la societat. Amb la voluntat de preservar l'equitat i la igualtat d'oportunitats, la UAB ha atorgat 68 ajuts per pal·liar situacions d'emergència i 20 beques salari Ítaca Santander per a joves amb talent. També ha obert una nova convocatòria de les beques Impuls finançades pel Consell Social. En el marc de les polítiques d'igualtat de gènere i d'acord amb el Pla d'Igualtat entre Dones i Homes de la UAB, s'ha de destacar l'aprovació del Protocol d'Actuació contra l'Assetjament Sexual. A més, amb la finalitat de promoure la perspectiva de gènere en la docència i la recerca, la Facultat de Dret ha estat la primera a premiar els millors treballs de final de grau amb aquest enfocament. El compromís de la UAB d'apropar la universitat als futurs estudiants mitjançant els programes socioeducatius es concreta en l'èxit de programes com el Campus Ítaca, Argó, Croma o Unix, especialment dissenyats amb aquesta finalitat. Les activitats culturals desenvolupades pels grups estables i les activitats de voluntariat vinculades als programes socials, ambientals i de cooperació, a més de les dels diversos col·lectius de la UAB, han servit per impulsar la participació de tota la comunitat universitària. Les iniciatives pioneres pel que fa al medi ambient i la salut al campus han rebut el reconeixement de diferents entitats nacionals i internacionals de promoció de les universitats sostenibles i saludables. Amb aquestes accions es fa palès que la UAB és una universitat amb vocació de servei a la comunitat i al territori i amb un compromís ferm amb el progrés social i el respecte del medi ambient. L'acte d'inauguració del curs acadèmic va permetre gaudir de la lliçó de la doctora María José Faizuel, catedràtica emèrita del Departament de Física de la UAB i presidenta del Comitè Espanyol per a l'Any Internacional de la Llum 2015. Les investidures com a doctors honoris causa de Tatsuo Ito, un dels investigadors més influents en el camp de l'enginyeria de radiofreqüència i de microones, i de Timothy Kehoe, prestigiós investigador amb contribucions molt valuoses en l'àmbit de l'economia dinàmica i la macroeconomia, han estat dos dels actes institucionals més destacats. D'altra banda, durant aquest curs 2015-2016, institucions i organismes nacionals i internacionals han reconegut l'activitat acadèmica de nombrosos membres de la comunitat universitària. L'activitat dels òrgans de govern s'ha desenvolupat amb normalitat al llarg del curs. Concretament, el Consell de Govern s'ha reunit en 7 ocasions i ha pres 83 acords. D'altra banda, en el claustre del 17 de desembre, el rector Ferran Sancho va presentar l'informe de gestió. El 19 de maig van tenir lloc les eleccions a rector o rectora. La comunitat universitària va escollir entre les candidatures encapçalades per la catedràtica de Farmacologia Margarita Arboix i el catedràtic de Física Teòrica Antoni Méndez. Margarita Arboix va ser elegida amb el 60% del vot ponderat i va prendre possessió del càrrec de rectora el 6 de juny. Va presidir el primer Consell de Govern el 14 de juliol. Totes les persones que formen la comunitat universitària han contribuït decisivament a consolidar el campus de la UAB com un pol de creació i transmissió de coneixement dotat d'una capacitat extraordinària d'atraure talent. Un afany col·lectiu que ha dut la UAB a esdevenir una universitat de referència per l'impacte de la recerca i la capacitat d'innovació i pel seu compromís amb l'entorn i amb la societat.